En el recorregut pel Museu Nacional Arqueològic de Tarragona, al Manat, fem una parada en un jaciment clau per la història de Tàrraco, la necròpolis paleocristiana. Es tracta d'un dels cementiris tardoromans millor coneguts i conservats de l'Imperi Romà. El 1923 va ser descobert el lloc on s'hi estava construint la fàbrica de tabacs. Arrel de la troballa, un dels arqueòlegs més rellevants de l'època, mossèn Joan Serra i Vilaró, en va dirigir les excavacions amb una dedicació absoluta. Serra i Vilaró va documentar, fotografiar i ens va fer veure el valor estratègic de la necròpolis com a punt de trobada i enclavament. La seva tasca ens ha permès obtenir informació molt rellevant sobre com eren les persones en aquella època, entre d'altra informació, i com era la vida a Tàrraco. Entre les troballes més interessants hi trobem la nina d'ivori, una nina articulada amb la qual va ser enterrada una nena d'uns 5 anys, que actualment podeu veure a l'exposició Tàrraco Manat al Tinglado 4. Si vols saber molt més sobre la vida i la mort de Tàrraco al Baix Imperi, no deixis de visitar la necròpolis i el centre d'interpretació. Vine a unir els punts i emociona't. La necròpolis és una de les seus del Manat que, a més, està reconeguda per la UNESCO com a Patrimoni Mundial. T'hi esperem!